Bon dia, avui us presento el Jaume Bausis, un molt bon amic i a més un molt bon actor de la companyia de la Cubana que tots recordareu per les seves obres d'humor sobretot. Però Jaume, la política d'avui dia a Catalunya és una tragèdia o és una comèdia? La tragèdia no. No és una tragèdia, jo penso que és comèdia, però sí, perquè fa riure. Sí. Tristament fa riure. Perquè el que passa és que sí, la gent diu i fan i mouen coses, però mouen poc. Jo penso que han de fer menys explicacions i anar més pels fets, anar més execucions. Necessitem, per tant, una política que determini, que faci, que ens deixi decidir d'una vegada, no Jo creus? penso que sí, que s'ha d'anar endavant. S'ha de tirar, s'ha de fer que aquest procés vagi endavant, vagi rodant. Té el seu temps, però l'hem d'anar gastant aquest temps i hem d'arribar al punt. Anem endavant. Endavant.